Silenci a les taules de joc i màxima concentració fixada al taulell. Aquest és l'ambient que s'ha viscut aquest diumenge al Club Reus Deportiu amb la Copa Tarragona d'Escacs. El torneig agrupa tots els clubs de la delegació provincial de la Federació Catalana d'aquesta modalitat. En total, 42 equips de 4 jugadors en cada alineació que han disputat 7 rondes classificatòries. Es tracta de partides semiràpides de 15 minuts, on per cada moviment el rellotge incrementa 5 segons el temps total de la ronda. La Copa Tarragona és un campionat absolut, però els dos equips classificats de cada una de les 6 categories poden participar a la final de la Copa Catalunya, que es disputarà el proper mes d'abril. Avui aquí, com a equips més destacats, tenim a l'Escola Escacs Salou, també tenim el Club Escacs Tarragona, el Club Escacs Valls, que són els que estan més a les divisions punteres, i també l'equip anfitrió, que és un històric, la secció d'escacs del Reus Deportiu, un dels millors equips de Tarragona de tots els temps. Més de 160 jugadors de totes les edats en participaran en aquest torneig provincial, des de nens de 8 anys fins a persones de ben entrada a edat. La seva vessant humanista, competitiva i lúdica permet millorar a través de la constància. A més, la concentració durant les partides llargues fa que a nivell professional sigui indispensable una bona forma física. Ens trobem que ara mateix tenim un increment dels equips espectacular, no a nivell de Tarragona, sinó a tota Catalunya, perquè ens trobem que els escacs s'estan utilitzant com a eina pedagògica a les escoles i tots aquests nens que estan aprenent, que estan utilitzant les escacs per atendre matemàtiques, per atendre coses de geometria, etc., doncs volen posar-ho en pràctica. I a la vegada ens trobem que la gent gran està utilitzant els escacs per a tots els problemes que són d'Alzheimer i totes aquestes necessitats que es troba la gent gran d'utilitzar la ment. La quantitat de clubs d'escacs que hi ha a la província de Tarragona fa que les competicions es puguin disputar en la proximitat, desplaçant cada cap de setmana a desenes de persones apassionades d'aquest esport.